Sabies que l'aspirador que més pulsa en casa pot costar menys de 5 euros i fer el doble de feina? Top 5 aspiradors i robots de neteja. Aquí t'he triat el millor per a tu. Nombre: el Puesto 3. El Puesto 3, amb un preu de 189 euros i una valoració de 3.5 de 5, és un robot que intenta fer el que promet. Dels 992 avisos, la majoria són positives. Un usuari el va anomenar Rocky perquè aspira fins al pols més Finlàndia i el cabell dels animals i es meta per tots els racons sense problemes. Però hi ha una crida a l'ús d'actualitzacions que poden fer que el robot deixi de funcionar, com en el cas d'un comprador que va rebre la devolució dels diners. A més, alguns usuaris han trobat que el mapeig inicial és una mica lent, però després de la calibració, el robot segueix una ruta lògica i no vaga al mig del garatge. El Puesto 3 es presenta com una opció de preu mitjà per a aquells que busquen una neteja automàtica sense gastar una fortuna. Ara passem a un model que promet més potència i una app que te fa sentir un geni. Nombre: el Puesto 2. El Puesto 2, que costa 380 euros i té una valoració de 3.8 de 5, és una aspiració que combina succió i fregament. Entre les opinions positives, un usuari destaca la potència de succió impressionant i la capacitat de les mupes Dual Clean per netejar les superfícies sense deixar residus. En canvi, alguns han experimentat un error quan el robot s'atura a la base, indicant un obstacle que en realitat no hi havia. Tot i això, la capacitat de mapear l'espai és de santa, encara que el primer pas pot ser una mica confús. El Puesto 2 és una opció per a aquells que volen una neteja doble, sense pagar un preu exorbitant. Així que, si busques un robot que aspira i fregi, aquest és el teu amic. Nombre: Baxillar W15. Baxillar W15, amb un preu de 289 euros i una valoració de 4.7 de 5, és una aspiració fregadora que ofereix potència i autonomia. Un usuari destaca la potència de succió de 2.800 Pa i la capacitat de captar el cabell d'animals en zones difícils. Altres comentaris ressalten la facilitat d'ús i l'autovaciament de la base, que elimina la necessitat de buidar manualment. Alguns usuaris han notat que la potència de fregada és excepcional, però que el robot pot requerir un poc de temps per adaptar-se a la configuració de la casa. Baxillar W15 és una solució completa per a aquells que volen aspirar i fregar sense esforç addicional. Per a qui vol un robot més intel·ligent i amb més autonomia, tenim el següent. Nombre: Roborock Q7. Roborock Q7, amb una valoració de 3.9 de 5, és un robot que aspira i fregir amb doble sistema antienredors i navegació LiDAR. Els usuaris l'han valorat com a lleuger, silenciós i configurable, i molts han notat que neteja més eficientment del que esperaven. Tot i això, un usuari que ha tingut un Roborock S5 anterior ha expressat preocupació sobre el cost, i un altre ha mencionat que la base de càrrega podria ser millor. En general, Roborock Q7 és una opció fiable per a aquells que busquen una neteja automàtica amb control per veu i app. I finalment, el robot que ha conquistat a tothom, el millor de tots. Nombre: el Puesto 1. El Puesto 1, amb una valoració de 4.4 de 5, és un robot aspirador que combina succió potent i fregament. Un usuari destaca la succió de 8.000 Pa i la capacitat de recollir pols i cabell, així com la facilitat d'ús i la configuració ràpida del mapa. Altres usuaris han apreciat la neteja automàtica i la reducció de la feina manual. Tot i que el fregament pot ser bastant efectiu, alguns han observat que la potència de fregada pot no ser tan alta com la de la succió. En resum, el Puesto 1 és la millor opció per a aquells que volen una neteja completa sense complicacions. Si t'ha agradat aquest top, no t'oblidis de donar like, subscriure't i activar la campaneta per a més recomanacions de neteja. Fins la propera, que la teva casa sempre estigui neta i brillant.